Aquest diccionari neix d'una necessitat que és disposar d'una terminologia en català precisa, consensuada i rigorosa per parlar del fenomen, del sensellarisme. És una eina pedagògica, una eina de sensibilització social, una manera o una oportunitat més de donar visibilitat al fenomen i també a les persones sense llar, sovint estigmatitzades. Tot i ser un diccionari especialitzat, i per tant estem parlant de tecnicismes, en aquest cas també hi ha paraules de la llengua general. Són paraules que tenen a veure amb com entenem l'acompanyament de les persones sense llar. Expressen una determinada mirada. Estic referint a paraules com dignitat, respecte, vincle, compassió, consol, esperança. Disposar d'una terminologia especialitzada serveix per prendre consciència de les paraules que utilitzem, per evitar-les, amb H d'habitatge, per saber exactament de què parlem i de fer-ho d'una manera conscient i rigorosa.